de les Corts, benvolgut titular rector de la Politècnica, benvolguts companys de la Universitat Politècnica de Catalunya i de l'Universitat de Barcelona, benvolguts senyors i senyores. Com a rector de la Universitat de Barcelona és un plaer donar-los la benvinguda avui en aquest acte del Portal del Coneixement aquí als pavellons Gaudí, un entorn en el que en aquests moments pertany a la universitat i en el que històricament hi ha hagut la càtedra Gaudí. El Portal del Coneixement que avui anem a presentar i també anem a signar com un acord de continuació de l'activitat desenvolupada ja fa molts anys en aquest entorn al voltant de la Diagonal, al voltant de Pedralbes, és un entorn clarament d'una universitat, però és un entorn on s'estableixen una gran quantitat de complicitats